Bona nit a totes i a tots. En primer lloc, voldria agrair-li a l'agrupació el que ens hagi reconegut la tasca que fem. I voldria demanar-los que aquest reconeixement fora expressament per les treballadores i els treballadors d'EAPS. Més de 300 professionals que en els moments de pitjor dificultat, i ara mateix, donen el millor que tenen perquè cada dia es millora la qualitat de vida de les persones amb diferents capacitats i les seves famílies. Voldria demanar-vos un aplauso. En segon lloc, agrair a Compromís, però personificar-ho en algunes persones amb les que tinc més relació, amb les que tenim més relació. Maribel, que m'ha deixat sense paraules, Nacho, Sònia, Majo, que no està. Especialment Nacho i Sònia han obert unes línies de treball a l'Ajuntament d'Alacant que no s'ho podeu imaginar. Des del primer dia que van entrar van obrir les portes perquè entitats com la nostra pogueren facilitar l'accés a l'empleo en la institució. Però no contents en això, ens van permetir, ens van afavorir el que la vicepresidenta de la Generalitat, la consellera de la Conselleria d'Igualtat, Mònica Oltra, vinguera dos vegades a visitar-nos. En la primera va vindre a un centre que tenim en Alacant, en l'avenida Salamanca. Li van plantejar la creació d'un centre en Sant Vicent i l'ampliació d'un centre d'atenció temprana en el mateix Alacant i l'ampliació d'un centre en la vila. En la segona visita va vindre a la residència i centre ocupacional de Sant Joan. Gràcies a aquestes dues visites, l'associació ha permetit obrir més de 200 places, i repetisc, més de 200 places per famílies, atenció temprana, centre ocupacional i residència. Més de 200 places i la correlació econòmica que significa que l'estat pràcticament en suspensió de pagos en l'any 2013, que tampoc ha passat tant, a l'actualitat tinguem una situació d'estabilitat que vos agraïm. Us demano un aplauso. Però tot això és història ja. Inclús és història dos projectes que tenim per este any, que és l'aposta en l'apertura d'una vivienda tutelar en Alacant i en Elx. Són projectes per desenvolupar aquest any, però per mi són història. Perquè este moment, avui, és un moment d'inflexió. Jo vull que se'n recordeu a partir d'ara de les paraules de Maribel. Jo el que vull i el que vos demano és que doneu un pas avall. Que penseu en Maribel, que hi ha moltes coses per fer, que compartim, Compromís i APSA, una quantitat de valors que no us podeu imaginar. Que a partir d'ara, a partir d'avui, quan se cau APSA, la considereu com a cosa propi i per lo que dona gust luchar. A més, vosaltres, com a representants públics, ara i en el futur, i vosaltres, com a gestors, està Jaime, així també de Càritas, nosaltres tenim una obligació en respecte als ciutadans. Tots nosaltres tenim l'obligació, en la medida de cada una de les possibilitats, de millorar aquest món tan meravellós en el que vivim. Moltes gràcies.